Pues en el municipi d'Albaida, concretament, n'hi ha un grup d'habitatges, en concret 65 habitatges, de 72 que es van en un principi construir, que només es van vendre 7, i 65 d'aquestes vivendes es troben buides. Això suposa un problema tant per la desocupació d'aquests habitatges com també perquè n'hi ha un 80% d'aquests habitatges estan buits, el qual suposa un problema de seguretat perquè se produeixen nombrosos robatoris, se sap, òbviament, és notori que aquestes vivendes no estan ocupades. A l'Ajuntament dit genera un problema perquè té que procurar la seguretat d'aquests habitatges, pues ja se sap que en els escassos mitjans que els municipis tenen per a garantir la seguretat i, per tant, nosaltres entenem que n'hi ha unes conseqüències no desitjables, que són el deteriorament de les vivendes, la falta de seguretat d'unes vivendes que són propietat pública, però, a més, per als veïns que sí que hi viuen, d'aquestes 7 cases que sí que es van vendre. I proposem en concret 3 coses. Una, que se doni una solució immediata als problemes que s'està generant en el municipi d'Albaida a conseqüència de la manca de seguretat en aquests habitatges que són propietat de l'IBIBSA i que resten per vendre. I que, 2, i quasi més important, que els habitatges es destinen a usos socials per a les famílies més necessitades, que en aquest moment sabem que hi ha moltes famílies en situació de necessitat que no poden accedir a una vivenda, no poden pagar la hipoteca de la vivenda a la que tenen o fins i tot han sigut desnonats i, per últim, que se reta comptes d'esta resolució. No? De les vivendes que queden per vendre d'estes 65, els preus entenem que són inassumibles. Estem parlant de preus entre 90.000 i 100.000 euros. L'Ajuntament d'Albaida ha proposat que es posen en lloguer, però se'ls contesta que és complicat fer el canvi de règim de les vivendes o que en cas de posar-les en lloguer s'estan barallant uns preus molt superiors al preu de mercat en Albaida. Estem parlant no de Nova York, no de Barcelona, no de Madrid, estem parlant d'un municipi com és el d'Albaida on preus entre 400 i 500 euros són preus desorbitats de lloguer que la gent no pot fer front i, a banda, entenem que no respon a lo que és l'esperit de l'Institut de la Vivenda, que ha de procurar que la gent tinga vivendes a preus assequibles, més assequibles que els del mercat, perquè per fer preus de mercat ja està el mercat. Però si precisament tenim un Institut de la Vivenda és per a que se facin preus als que les persones que tenen dret a una vivenda, com diu la Constitució espanyola, però no poden pagar els preus de mercat, tinguin accés a vivendes dignes a preus per sota del mercat. Òbviament, 400 o 500 euros, que avui en dia és fins i tot un lloguer en la ciutat de València, no sembla que siga raonable des del punt de vista social per a aquestes vivendes. No? Com diguem, els habitatges que estan buits pateixen robatoris del material, que a més comportaran més despesa a la Generalitat en un futur, perquè si vol vendre aquestes vivendes ha de reposar el material robat o deteriorat, i des de luego l'Ajuntament tampoc pot dedicar-se amb els seus pocs recursos a garantir que aquestes vivendes buides no patisquen aquests robatoris. No? Si tenim en compte, a més, la situació global, eixint-nos d'Albaida, el propi Consell diu que n'hi ha una necessitat, una demanda de 2.000 habitatges socials. Nosaltres entenem que això està molt per davall de la realitat, però en tot cas són xifres posades o fetes públiques per el propi Consell. No? Si tenim en compte que n'hi ha una demanda de 2.000, segons el Consell, nosaltres entenem que n'hi ha més, ¿vale? Però donem per bo les xifres del Consell. Diu que n'hi ha 2.000 demandants d'habitatges socials i l'Institut Valencià de la Vivenda en aquest moment té 1.000 habitatges buits, entre ells estos 65 d'Albaida. Ens sembla una contradicció que aquestes vivendes seguisquen buides, seguisquen en perill, a més, de que se deterioren o que se deterioren per el fet d'estar deshabitats o se deterioren perquè un tercer entra a deteriorar-les. No? Entenem que no s'està complint amb la funció primordial d'un institut que el que té que garantir és l'accés a la vivenda dels ciutadans. No? Jo crec que amb això està tot dit, vull dir, no n'hi ha molt més que plantejar-se. Hem de plantejar-nos que els ciutadans i ciutadanes tenim dret a una vivenda i que els poders públics estan per a garantir els drets que estan en l'ordenament jurídic.
d'aquesta part dels drets també forma part aquestes 65 vivendes buides al municipi d'Albaida, que el propi Ajuntament està plantejant que se posen a disposició dels ciutadans a preus socials i assequibles, que se palien situacions de gent que està al carrer, o de gent que no se pot emancipar, o de gent que ha tingut que tornar a casa dels pares, o de gent que està vivint en situacions que no són, diguem, de dignitat, no? I a partir d'ahí creiem que la nostra proposició de llei se defensa per si a soles, i és que aquestes vivendes, en comptes d'estar buides i tancades i insegures, es posen a l'abast de la població amb un ús social i amb la finalitat de complir efectivament amb el dret de la vivenda que consagra la nostra Constitució. Gràcies. Decirles, sus señorías, que el Grupo Parlamentario Popular se ha interesado por el problema del municipio de Albaida, que estamos siguiendo esas negociaciones para poder modificar la calificación de las viviendas, y que nosotros sí que veríamos con buenos ojos en poder llegar a un acuerdo en un futuro para que, evidentemente, esa nueva calificación se dé lo más pronto posible, y que luego pues estudie la posibilidad de ese convenio que se está firmando con otros ayuntamientos para que también se firme en el municipio de Albaida para paliar pues eso, que estas viviendas dejen de estar vacías y que justamente se dediquen a las personas más necesitadas, y si hay personas desahuciadas, que en este caso el ayuntamiento será conocedora de ellas, pues sean ocupadas por estas personas. Nada más y muchas gracias. No sé si tengo que replicar, porque no sé si van a votar a favor, perquè diuen que estem d'acord en que se dediquen les vivendes a usos socials a les persones més necessitades i a que se garantisca la seguretat. Aleshores, si tinc que entendre el que ha dit la representant del Grup Popular, jo estaria per dir que van a votar a favor. Claro, si tinc que atendre a la meva intuïció i a l'experiència dels últims anys, diria que van a votar en contra. Ho diguem, no? Veritat? Sí, no, ja, però... Senyora Oltra, li prego que vagi a la qüestió i que no establisca ningú tipus... Sí, la qüestió és que la fixació de posició del grup anterior té que fixar posició sobre aquesta problema i no l'ha fixat. Vostè faci la seva rèplica, la seva crítica, però no entable diàleg en ningú altre diputat. No, si no, estic fent preguntes retòriques, senyor Xiner. Doncs continuï, pot fer-les totes les que vulgui, però sense dirigir-se i esperar resposta. No, me dirigisca a tots els diputats. A tots. Senyora Oltra. Per una qüestió d'educació... A la qüestió. Jo me dirigisca a la sala, als diputats i als que no són diputats també, perquè no anem a escaure-los d'aquest debat. Però en qualsevol cas jo no sabria quina ha sigut la fixació de posició si no fora perquè el Partit Popular se dedica a votar en contra de totes les iniciatives de l'oposició i fins i tot diguent que estan a favor, voten en contra. Que és cosa que no entenc. Primer, perquè quan se diu veuríem amb bons ulls que n'hi hagi un acord entre l'Ajuntament i la Generalitat, i el que està demanant de l'Ajuntament precisament és el que nosaltres demanem en aquesta proposició de llei, és que se garantisca la seguretat i que les vivendes se destinen a ús social, no entenem perquè aquestes coses no se poden pronunciar en aquest sentit. Probablement perquè el que subiau és una filosofia molt perniciosa per a la nostra democràcia, i és que el grup en el legislatiu que sosté el govern és un simple acòlit de l'executiu i no pot expressar la seva opinió política sense que l'executiu hagi beneït aquesta opinió política. I això és un error molt gran, perquè quan un està d'acord en el que diu un altre, li té que votar a favor. Siga del PP, siga del PSOE, siga de Compromís o siga d'Esquerra Unida. Si jo estic d'acord en el que diu una senyora, un grup del Partit Popular, doncs votaré a favor. Si estic a favor del que diu un grup del PSOE, votaré a favor, igual en Esquerra Unida. El que no pot ser és que jo digui jo estic d'acord en la seva proposta, però la voto en contra, perquè això no ho entenen els ciutadans. Si compartim la inquietud, si s'està estudiant el canvi, això és un altre, escolten que estudien vostès. Tenen per treure les quatre carreres en el que estudien, perquè jo no entenc com la Constitució la van poder canviar vostès de la nit al dia, i per canviar una qualificació de les vivendes tenen que estar estudiant-ho, perquè si en març se reuniren en l'Ajuntament i ja estaven dient-los que estudiarien el canvi de qualificació, i estem en juny i encara estan estudiant vostès, què tenen que estudiar? No s'ha d'estudiar res, s'ha de fer o no s'ha de fer? No estudien vostès més. Van a canviar la qualificació i ja no anem a esperar un arrendament en opció a compra.
perquè el que nosaltres estem demanant és que se destinen a ús social, a un ús social de no a gent que està en risc d'exclusió social. Perdonen, senyories, lamentablement aquest estadi fa temps que s'ha superat per molta gent que no està en risc d'exclusió social, sinó que està en exclusió social. Anem a espai en les paraules. N'hi ha una diferència estar en risc d'exclusió social, que probablement ho estem tots, tots els que estem així estem en risc d'exclusió social, tal i com la que està caigent. Però n'hi ha persones que ja estan en exclusió social. Hi ha 6 milions de persones sense treball que ja estan en exclusió social. Aleshores, quan uno se planteja emprar unes vivendes per a ús social, no està pensant en un lloguer en opció de compra, perquè aquestes persones no tenen opció de compra. No n'hi ha opció de compra per al que està en exclusió social. El que està en joc és si vostès volen complir amb el dret del que tenen a la vivenda, els ciutadans o no. Vostès que volen complir l'article 47 de la Constitució o no. Això és el que està en joc. I a partir d'ahir, pues, se vota a favor d'això, no s'estudia, sinó que s'executa el canvi de qualificació de la vivenda i se posa la vivenda social a disposició de la gent que no té vivenda i que té dret a tindre-la. Perquè, efectivament, l'article 47 de la Constitució diu que tots els ciutadans tenen dret a una vivenda digna. Aleshores, jo els animo a vostès a que, si estan a favor de la proposta, voten a favor. Deixen d'estudiar i governen, que així se ve estudiat. El govern uno aplega estudiat i no necessita ni un entrenador personal, ni un coach, ni res. Uno, quan aplega al govern, aplega estudiat. I deixen-se de pegar-li voltes a una cosa que és, escolten, són vivendes públiques? Sí. Destinen-les a satisfer el dret de vivenda dels ciutadans que estan en aquest moment sense vivenda i que estan sense possibilitats d'inserció laboral i que estan sense esperances molts d'ells. I deixen de marejar a l'Ajuntament, a aquestes corts, etc. Tenen vostès una oportunitat d'or. Què és votar aquesta proposta? Que no diu res, diguem, subversiu i res revolucionari més enllà de complir amb la Constitució, que tampoc és tant.